La llei de Coulomb diu que la força amb què dues càrregues s'atrauen o es repel·leixen és directament proporcional al producte de les càrregues i inversament proporcional al quadrat de la distància que les separa. Segons aquesta llei, quan les càrregues tenen el mateix signe, la força és positiva i, per tant, de repulsió. En canvi, quan les càrregues són de diferent signe, la força és negativa i, per tant, d'atracció. Per a formular aquesta llei s'inclou una constant de proporcionalitat elèctrica o constant de Coulomb. La constant de proporcionalitat, que és igual a 9 per 10 elevat a 9 newtons per metre quadrat dividit entre Coulomb al quadrat, també pot ser expressada com una funció de la constant dielèctrica del medi. Com a exemple de l'aplicació de la llei de Coulomb, anem a resoldre aquesta qüestió Pau de juny del 2009. L'enunciat diu: dues càrregues puntuals iguals de 3 microcoulombs estan situades sobre l'eix I. Una es troba en el punt de coordenades 0, menys D, i l'altra en el punt 0D, sent D igual a 6 metres. Una tercera càrrega de 2 microcoulombs se situa sobre l'eix X en X igual a 0 metres. Trobeu la força exercida sobre aquesta última càrrega. I ens dona com a dada la constant de Coulomb. Bé, en primer lloc, el diagrama que representa les dades del problema és el següent. Tenim una primera càrrega en el punt 0D, és a dir, 0,6. Una càrrega positiva de 3 microcoulombs. Tenim una segona càrrega en el punt 0 menys 6, també positiva de 3 microcoulombs, i una tercera càrrega positiva de 2 microcoulombs que es troba en el punt 8x. Abans que res i sense realitzar ningú càlcul podem veure que, donat que totes les càrregues són positives, les forces són de repulsió. Per tant, tenim una força de repulsió creada per la càrrega 1 en la mateixa direcció i sentit o que el vector direcció de la càrrega 1 a la càrrega 3. I una segona força produïda per la càrrega 2 en la mateixa direcció i sentit que el vector posició de la càrrega 2 a la càrrega 3. Per tant, podem deduir que si les càrregues 1 i 2 són iguals, les forces 1 i 2 seran iguals en mòdul i per tant també en la seva component I, que s'anul·larà. Aleshores, la força total únicament tindrà una component en X. En qualsevol cas, anem a fer tots els càlculs per a practicar. En primer lloc, escrivim la fórmula de la llei de Coulomb, que ens diu que la força elèctrica és igual a la constant de Coulomb per la càrrega que produeix la força per la càrrega que suporta la força dividit entre el radi al quadrat i multiplicat per el vector unitari. Aleshores, calcularem en primer lloc el radi 1, que serà el que va des de la càrrega 1 fins a la càrrega 3. R1 serà igual a la posició de la càrrega 3, 8, 0, menys la posició de la càrrega 1, 0, 6. És a dir, que el vector serà 8 menys 6. El mòdul d'aquest vector, R1, serà igual a l'arrel de 8 al quadrat més 6 al quadrat, que és igual a 10. I el vector unitari serà igual a la component de R1 en X, 8, dividit entre 10, més la component de R1 en Y, menys 6, dividit entre 10. És a dir, 0,8 menys 0,6. Repetim aquest procediment per al vector R2, que és el vector que uneix la càrrega 2 amb la càrrega 3, que serà igual a 8, 0, menys 0, menys 6. És a dir, que el vector R2 serà igual a 8 més 6. El mòdul del vector R2 serà igual a l'arrel quadrada de 8 al quadrat més 6 al quadrat, que és igual a 10.
i el vector unitari serà igual a la coordenada en x dividit entre el mòdul, la coordenada en y dividit entre el mòdul. És a dir, 0,8, 0,6. Una vegada hem calculat el vector direcció i el vector unitari, podem calcular les forces. Força 1 serà igual a la constant de Coulomb per la càrrega principal per la càrrega secundària i dividit entre el mòdul del radi al quadrat i multiplicat per el vector unitari. I això serà igual a 5,4 per 10 elevat a menys 4 per el vector unitari. És a dir, 4,3 per 10 elevat a menys 4 menys 3,2 per 10 elevat a menys 4 newtons. I la força 2 serà igual el mateix mòdul, però el vector unitari és positiu en y. I per tant serà 4,3 per 10 a la menys 4 més 3,2 per 10 a la menys 4 newtons. I finalment calculem la força total, que serà la suma de les dues. Força 1 més força 2 serà igual a 4,3 per 10 elevat a 4 més 4,3 per 10 elevat a 4, 8,6 per 10 elevat a menys 4, menys 3,2 per 10 elevat a menys 4, més 3,2 per 10 elevat a menys 4, 0. És a dir, 8,6 per 10 elevat a menys 4, vector unitari i de l'eix x, newtons. Aleshores, el resultat que estem buscant, força total, 8,6 per 10 elevat a menys 4 newtons, en la direcció positiva de l'eix x. Adeu!